23 més 46, per exemple. Marquem el 23, que és el primer nombre, i li sumem 46. Per sumar-li 46 haurem de fer 4 viatges cap a baix, ja que són les desenes. 1, 2, 3, 4. I ara ens falten sumar les 6 unitats. Doncs fem 6 viatges cap a la dreta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 23 més 46 són 69. Pel que fa a la resta, també podríem fer el mateix, però en aquest cas invertint les direccions. Fem la resta 57 menys 45. Marquem 57 i haurem de fer 4 viatges, en aquest cas, cap amunt. És a dir, hi restarem 4 desenes. 1, 2, 3, 4. Estem al 17 i ara ens falta restar les 5 unitats. Doncs fem 5 viatges cap a l'esquerra. 1, 2, 3, 4, 5. 57 menys 45 són 12.